Aquesta és la imatge que presenta el racó més emblemàtic de la plaça. La reforma integral del tradicional monument de la Beata ha causat revolta a tot un poble i les primeres reaccions no s'han fet esperar. Ho trob una aberració, haver dit així com se pot dir. Jo ho diria allà on fos, però jo és una aberració. Que no agrada a ningú i què hem de fer? Ara, jo només puc dir el que diuen. Que no m'agrada, vol dir? Una nausa, només que una nausa. Si ara se li hagués empalat damunt la rotonda, que està molt bé, bé, que no aquí on està. Per jo. Aquí, per jo fa ai, tal com està. És que això per posar la rotonda aquí baix, estaria bé, però aquí, això, nosaltres a Mallorca no tenim ferro. A Mallorca tenim preda i marès. Hi havia la preda i han posat ferro. Amb la col·locació d'aquesta immensa gerra de ferro dividida en trossos, pràcticament només se'n conserva l'estàtua. La resta poc té a veure en l'antic monument de pedra. Però sempre hi ha algú que ho veu amb bons ulls. Coses que posen noves i extravagants, això és bo per un poble. Els partits de l'oposició s'oposen fermament al canvi i proposen una consulta popular per seguir endavant en les obres o bé aturar la reforma.